Bé, jo aleshores era relativament jove i tot va començar amb el creixement del nacionalisme. Ja s'intuïa el col·lapse del socialisme als països que tenien aquest tipus de sistema. El nacionalisme va començar a créixer també a Iugoslàvia i, per dir-ho així, es van activar alguns antagonismes que venien de feia temps, fins i tot dins del mateix partit i dels congressos del Partit Socialista de Iugoslàvia d'aleshores. Es van accentuar les animositats de les repúbliques occidentals, com Eslovènia, en relació amb la més gran, Sèrbia, ja que cada república tenia el seu propi vot. A més, Sèrbia estava dividida en dues províncies autònomes, Kosovo i Vojvodina. Com que els serbis eren el poble més nombrós, l'esperit nacionalista que havia estat latent va sortir a la superfície i es va intensificar el desig que Sèrbia, pel seu nombre d'habitants, tingués un paper més fort a Iugoslàvia, que se la consultés més i que tingués més pes en les decisions. Aleshores van començar els disturbis a Kosovo, on els albanesos van sentir que volien alguna cosa més enllà de l'autonomia que ja tenien garantida. Però la reacció de la Iugoslàvia d'aleshores no va ser ampliar aquesta autonomia, sinó que, de fet, Sèrbia els la va anul·lar i també es va prohibir l'educació en llengua albanesa. La pressió sobre els treballadors va ser molt gran, hi va haver disturbis i la policia va imposar el seu control a Kosovo. En aquest context es va arribar al moment en què s'havien de prendre decisions sobre si Iugoslàvia continuaria existint o si es desintegraria. En aquell moment també es va despertar el nacionalisme croat i va ser un període en què es va intentar arribar a algun tipus d'acord. Es buscava una fórmula màgica perquè el país pogués continuar existint. Llavors va aparèixer el polític Ante Marković, que oferia una visió segons la qual, pel bé de l'economia, Iugoslàvia havia de romandre unida, ja que es tractava d'un mercat de més de 22 milions d'habitants, i això s'havia de tenir especialment en compte. Totes les indústries del país estaven pensades perquè cadascú pogués vendre els seus productes dins del territori iugoslau, i tot el sistema era autosuficient. Tot estava organitzat pensant en un mercat de 22 milions de persones. Fins i tot hi havia promeses que, en aquesta forma, Iugoslàvia seria acceptada a la Unió Europea, i des dels Estats Units també arribaven missatges d'encoratjament perquè Iugoslàvia no es desintegrés. Tanmateix, personalment penso que va arribar un moment en què ja no hi havia cap interès real que això continués així. Sèrbia, és a dir, Milosevic, va aprofitar aquell moment per tenir, pràcticament, tot l'exèrcit iugoslau sota el seu control. Van renunciar a intentar retenir Eslovènia dins d'aquesta comunitat juntament amb Croàcia. Van prendre la decisió de quedar-se només amb els territoris habitats per serbis i Bòsnia. Naturalment, després del referèndum d'independència, en què es va decidir que Bòsnia i Hercegovina també seria un estat independent, sense els vots serbis, ja que els serbis no van participar en gran nombre en aquest referèndum, es va decidir que també Bòsnia i Hercegovina seria atacada amb aquell exèrcit, i ja no va quedar cap espai per a negociacions. Van començar les operacions militars i, mentrestant, Eslovènia, Croàcia i Bòsnia i Hercegovina van prendre decisions d'independència. Primer va ser reconeguda Eslovènia, més tard Croàcia i, finalment, Bòsnia i Hercegovina. Immediatament després del referèndum, que va tenir lloc l'1 de març de 1992, al cap de 2 dies va ser admesa a les Nacions Unides i va esdevenir un estat sobirà i independent. Tanmateix, tot aquell concepte va quedar completament en dubte quan van començar l'agressió i els atacs de l'exèrcit popular iugoslau, cosa que va conduir al col·lapse real i definitiu.